Moltes vegades els equips petits donen la sorpresa davant d'equips més grans utilitzant la il·lusió i l'orgull com a eines per tal d'aconseguir la victòria. Aquest dissabte el club d'en Volgavà va sortir al camp amb aquesta mentalitat per enfrontar-se a un dels equips més forts d'aquesta lliga, el Joventut Mataró. Durant els primers minuts de partit, amb un gran treball físic, els gavanencs van aconseguir posar-se per davant en el marcador, tot i que el Joventut els seguia de molt a prop. Els blaugrana van aconseguir aguantar 13 minuts fins que els mataronins van fer pujar un 6-7 al marcador. A partir d'aquell moment, el Gavà va començar a fallar en atac i a perdre pilotes que el rival va aprofitar per marcar a la contra i augmentar la distància en el marcador. A partir d'aleshores, el Joventut Mataró va prémer l'accelerador i va aconseguir una còmoda renda de gols que no deixaria en tot el partit. El partit arribava al descans amb un resultat de 10-17 a favor dels mataronins, un marcador que posava les coses molt difícils als blaugrana per aconseguir la victòria. A la segona meitat del partit, la tònica va ser molt similar. El Joventut Mataró trobava forats en la defensa gavanenca i marcava amb relativa facilitat. Els homes entrenats per Pablo Camarero van poder millorar els seus registres en atac, però no van poder evitar caure derrotats per un contundent 25-34. Como te comentaba, del minuto 10 al 20, cuando no me metí más que un gol, ellos han cerrado muy bien defensa, han cerrado muy bien su portería, y nosotros en ese periodo hemos metido un gol. Ellos han escapado en contraataques y en contraataques, y ahí se ha acabado el partido, ciertamente. Pero bueno, estoy contento, para la segunda parte hemos reaccionado, hemos estado ahí, y la cosa ha ido bien. El físic d'ells és molt més potent que el nostre, això és cert, i també, home, doncs que potser ells també han sortit relaxats pensant que jugaven contra un equip de baix, que seria més fàcil, i llavors quan s'han posat una mica les piles han ajustat la defensa, ens ha costat molt més, i vaja, doncs ja et dic, el seu físic segurament s'ha imposat al nostre i a partir d'aquí ells han anat fent la feina i ens han superat. Tot i la derrota, el Gavà continua fora dels jocs de descens. Els blaugrana es mantenen a la 11a posició, 2 punts per damunt d'aquesta zona. El proper partit serà a la pista del Vendrell, un rival més assequible pels gavanecs.